Hola, jo sóc Echno. Avui som 21 d'agost de 2025. Una hora abans, perquè marxo. He quedat. Dos coses. La primera, he mirat Superman. Està bé. És... Està bé. Per exemple, és un alien. Està xulo aconseguir el alien incorpora això, Superman. Està bé, però és no per mirar Superman, però l'altra cosa. Abans d'ahir, dimarts, estava editant a les 11:12 i escoltava música i pensava, és estiu, és de festa o jo què sé, un cumpleaños i no passa res. I a les 5 no. Estava posant música a les 5 del matí. Del matí. No podia dormir. La apetició meva. Espera, aquest. Vaig prendre una pastilla i ja està. I al matí un altre cop. No he dret. Vull dormir. Vull dormir. Un tio o una tia s'escoltava a la ràdio una mica baix, però una de la nit, pues vale, ho entenc. 5 del matí no. Actualitzacions i ja està, ja està, ja està. Més tard, o abans, o jo què sé. Però... Marxo. Adeu. Que vagi bé. I potser demà a la nit. Adeu.